L'Ajuntament de Cambrils encarrega la redacció d'un projecte que solucioni els problemes d'acumulació d'aigües i la posterior remodelació de la Rambla Jaume I. El document preveu la construcció d'un col·lector que recollirà l'aigua dels pluvials i la traslladarà fins al mar. Es tracta d'unes obres complexes que impliquen la posada en funcionament d'una canonada de 2 metres que ha d'acabar amb els problemes d'estancament d'aigua que es produeixen a la Rambla quan plou. Hola a tothom. El projecte de remodelació de la Rambla Jaume I encapçala el Cambrils avui d'aquest dimecres. Hi ha, però, altres temes que ens ocupen i que els resumim primer en el sumari. La Guàrdia Civil deté els presumptes autors de l'homicidi ocorregut en la benzinera de la Nacional 340 al terme de Cambrils el passat 29 de febrer. Es tracta de 2 homes de 33 i 35 anys de nacionalitat albana i romanesa i veïns de Tarragona i de Reus. El cinema municipal Rambla s'omplia ahir de públic per seguir la representació teatral El Veranillo del Senyor Martín, que organitza l'associació Dones Amunt. Aquest és un dels actes destacats de les jornades culturals de l'associació, que arriba enguany a la seva edició número 22. L'Ajuntament de Cambrils treballa en el projecte de la Rambla Jaume I per tal de millorar els seus pluvials. El problema és que la via s'inunda quan plou, un problema que s'agreuja amb el sobreeiximent de les clavegueres i pluvials. El projecte preveu una canonada subterrània des de la plaça Constitució fins al Club Nàutic i uns metres dins el mar. Per tant, el projecte, a més, contempla la urbanització i millora de tota la Rambla, inclosa la plaça Aragó. Un projecte doncs, força complex. Que la Rambla Jaume I s'inundi quan plou no és cap novetat. Fa anys que el problema existeix, i és que quan es van fer les obres de l'Eixample Platja no es va fer la doble xarxa de clavegueram i pluvials i tot fa cap a una mateixa xarxa. Amb tot, la solució passa per la remodelació de la Rambla de Jaume I. L'equip d'enginyers de l'Ajuntament de Cambrils estan revisant el projecte que l'empresa encarregada d'elaborar-lo els ha lliurat ja gairebé enllestit. Els treballs preveuen una canonada de 940 metres de llargada des de la plaça de la Constitució, passant per la plaça Aragó i el Club Nàutic de Cambrils i endinsant-se al mar. És un projecte que té molta importància, en tant en quant vol intentar solucionar tot el tema d'inundacions del barri del Port, en quant hi ha pluges una mica importants, tots coneixem que el barri del Port sofreix inundacions i que les aigües brutes surten pels desguassos, i llavors aquest projecte el que vol és donar una solució definitiva a aquesta problemàtica. Per tant, ha sigut un projecte molt complex. En el punt de la rotonda del Club Nàutic, la canonada entrarà 240 metres per sota de l'espigó. L'obra és complexa i és que s'ha de moure l'actual escullera per tal de fer més ample l'espigó i deixar lloc per instal·lar l'emissari. Una altra complexitat del projecte ha sigut el finalitzar davant del Club Nàutic, a la platja del Regueral, aquests pluvials, amb entès que no podia desembocar directament a l'aigua de pluja a la platja i que per raons estètiques calia fer un final ben estudiat i ben treballat. A banda del col·lector que ha de passar per la Rambla Jaume I, la remodelació d'aquesta via comportarà fer les voreres i cantonades més amples. Això permetrà la col·locació de mobiliari urbà i arbrat. També es remodelarà l'aparcament, que serà en línia i no en bateria, com hi ha ara un dels 2 costats, i es mantindrà la doble circulació per als vehicles. La nova urbanització també preveu la millora de la plaça Aragó, amb enjardinament, la reubicació dels contenidors soterrats, la millora del seu enllumenat i també la seva unificació. Amb tot, es preveu que al mes de juliol el projecte ja quedi enllestit. Les obres, però, que tenen un cost de 6 milions d'euros, dependran dels pressupostos d'inversions. De moment, aquest any, les obres no estan contemplades.